Avui volem conèixer en Roc Puig, que és un cantautor de casa nostra i que des que tenia 17 anys no ha deixat mai d'estar vinculat al món de la música. Ha estat ara, però, quan ha tret a la llum el seu primer disc, que podem dir que encara està calent, perquè és des d'aquest 16 de setembre. Roc, molt bon dia. Bon dia. Escolta'm, darrere de qualsevol músic o de qualsevol persona sempre hi ha una història. Dèiem que des dels 17 anys que t'hi dediques, però el disc no ha sortit fins ara. A més, tu ets de Barcelona, però estàs vinculat també a Altafulla. Has estat vivint allà molts anys. Explica'ns quina és la teva història. Bé, des dels 17 anys vinculat amb la música, però dedicar-m'hi no m'he dedicat perquè no ha pogut ser. He estat a la part fosca de la música, la que no veus. Quina és la part fosca? La part fosca és la que fas música, fas cançons, però no petes a la ràdio o no surts molt a la tele, etc. Hi havia altres coses. I sí que aquest és el primer disc com il faut, així potent i ben gravat, amb un gran estudi, amb professionals, però havia fet fa 4 anys un EP. Un EP que portava el mateix nom que el disc que es tretarà a la llum, que és Foc i Cendra. El que hem tret aquest divendres es diu Foc i Cendra, sí, correcte, que és la cançó que tocaré després i que és la que dona títol al disc. En aquell moment de l'EP va ser una autoedició, però ara al darrere tens un segell. Has treballat amb moltíssims professionals també vinculats a grups de referència al nostre país, com pot ser l'Axambusto, com pot ser Gossos. Com canvia la perspectiva quan fas un disc tu sol, o un EP en aquest cas, i ara que tens tota aquesta gent al darrere. És que és una passada, perquè tot comença perquè el productor, que va ser el Jofre Bardagí, és ell que va arrossegant, va fer com una cadena d'altres músics que s'hi van incorporar al projecte. Doncs el Pemi Rubirosa, guitarra de l'Axambusto, que va gravar alguna cançó. A Gossos, doncs, el Juanjo va masteritzar el disc. És a dir, tots estan una mica vinculats, però tots, diguem-ne que el germen de tot això és el Jofre Bardagí, que és qui va produir el disc i s'ho va fer quasi seu, també. Molt acompanyat, no, en aquest cas? Sí. Roc, explica'ns, aquestes cançons del Foc i Cendra, que les tenies guardades en un calaix. Ara que la gent les pot escoltar des de fa molts pocs dies, què hi troben en aquestes cançons? Doncs trobaran coses que, com dius molt bé, estaven en un calaix fa 4 anys, cançons que estaven fetes fa 4 anys, amb la qual idees i perspectives de fa 4 anys. I trobaran també cançons que parlen de mi ara, com sóc actualment. Llavors, amb les 10 cançons que hi ha al disc, veuran una evolució de qui era fa 4 anys, com estava... I de qui ets ara. I qui sóc ara, sí. I de les 10 cançons que es comentes que hi ha a dintre d'aquest disc, podríem dir que la primera és la que és més especial, no?, per tu? La primera... El primer senzill, que és Foc i Cendra. Sí. El primer senzill, sí. És molt especial perquè la vaig coescriure amb el Jofre Bardagí, que em feia molta il·lusió a mi treballar amb ell, perquè considero que és un dels grans compositors que tenim a Catalunya. I, a part, la lletra parla d'aquesta evolució. És el resum de tot el disc, diguem-ne, d'alguna manera, la lletra. Llavors, amb això resumeixo tot, i com els singles tampoc poden sortir allò com abans, que treia 5-6 singles, doncs aquest resumeix una miqueta tot el disc. Doncs, Roc, et convidem a que ens facis en directe aquest tema, Foc i Cendra. Endavant, que vagi molt bé aquest disc, aquesta nova etapa. Quan vulguis, endavant. Jo, mentrestant, vaig recordant on et podrem veure, perquè el dia 1 d'octubre tindrem el Roc Puig a Girona, als Jardins de la Mercè, el dia 6 a Reus, a l'Absenta, el 14 a Manresa, al Boalà, i el 22 a Barcelona, a Luz de Gas. Roc Puig, endavant, quan vulguis. No vull cantar cap cançó al meu funeral. No em doneu per mort, que encara tinc una nova oportunitat. No vull dramatitzar, però és que em tens molt preocupat. He sentit que dius que vam ser grans, però saps prou bé que foc i cendra és la condemna. Les cendres, el meu record, el foc, el futur que ens queda. Tants colors per dibuixar sobre un passat en blanc i negre. Com
si mai m'hagués trencat el cor, com si mai hagués tret el fetge. Ara és quan toca ser valents, tot i amenaçar la cendra. Molts records s'estan cremant. Vaig somiar despert mentre tu t'anaves allunyant. No vull cantar cap cançó al meu funeral. No em doneu per mort, que encara tinc una nova oportunitat. No vull dramatitzar, però és que em tens molt preocupat. He sentit que dius que vam ser grans, però saps prou bé que foc i cendra és la condemna. Tenyiré la cendra de colors, avui que el foc ja no em crema i que el terra caigui als meus peus. Jo no faré cap pas enrere. No viuré mai més pel passat, és el demà qui m'espera. El covard que viu a dins meu s'ha cremat a la foguera. El meu sentit sense comú em va fer caure a l'infern i tampoc hi eres tu. No vull cantar cap cançó al meu funeral. No em doneu per mort, que encara tinc una nova oportunitat. No vull dramatitzar, però és que em tens molt preocupat. He sentit que dius que vam ser grans, però saps prou bé que jo estic fet de foc i cendra. Roc Puig, moltíssimes gràcies amb aquest foc i cendra, nois.